Periodisme reposat és el que fan des del grup de periodistes Ramon Bernils i a través de l'anuari Mediacat dels silencis mediàtics. Es tracta de la defensa d'un periodisme d'investigació crític que pretén treure a la llum aquells temes incòmodes amb el poder polític o econòmic que els mitjans de comunicació han silenciat un anuari que s'ha presentat a la Biblioteca Antonio Martín Sánchez. Media.cat és un observatori crític dels mitjans, també impulsat pel grup Bernils, llavors eh, fa un seguiment diari de com els mitjans de comunicació tracten alguns temes. No? Sempre ho fem doncs, des d'una perspectiva crítica i també des d'una perspectiva constructiva. La idea no és anar contra els mitjans o atacar els mitjans mmm, perquè sí, sinó assenyalar aquelles mancances o aquells punts que caldria reforçar i ser sempre una mica constructius. No? Posar l'accent en les coses que han de millorar i fer una mica d'autocrítica de la professió periodística, que és una cosa que creiem que falta. Un dels periodistes que ha participat en la redacció de l'anuari és el platenc Bertran Caforla, i ho ha fet amb un reportatge sobre les persones mortes durant una custòdia policial, com va ser el recent cas de l'empresari del Raval. Amb l'anuari també volen reivindicar el periodisme d'investigació lluny de la immediatesa de xarxes com Twitter. L'elaboració del reportatge va trigar doncs, eh, tres mesos, no? i precisament aquesta és una de les idees que presideixen aquest anuari, no? el slow journalism, el prendre's amb l'època del tuit, amb l'època doncs, de, de la notícia ràpida, de consum immediat, de consum diari, eh, el temps per reflexionar i buscar amb profunditat i amb calma temes silenciats i poder-los investigar a fons. No? Un periodisme que sovint és incòmode per la seva temàtica, però a més de ser un toc d'atenció als mitjans de comunicació, l'anuari també vol fer una crida a la ciutadania a que defensi també un periodisme crític. I l'anuari intenta ser un toc d'atenció tant al sistema mediàtic com a la ciutadania una ciutadania informada, és una ciutadania responsable i una ciutadania crítica, i per tant doncs, intenta recuperar una de les funcions constitutives del periodisme. Precisament l'anuari ha tirat endavant en gran part gràcies als més de 400 mecenes que a través de la plataforma Verkami han donat suport econòmic a aquesta iniciativa. També han rebut el suport de diverses universitats.